Evidentment, com tots molt bé sabeu, doncs aquesta és una via fonamental per al que és la... L'Ajuntament del municipi té previst reformar enguany una part de l'Avinguda Via Augusta de l'Hospitalet de l'Infant, en concret el tram comprès entre els carrers Vandellós i Marriudoms, un projecte encarregat al despatx Vilanova Molla Arquitectes que es va presentar aquest dijous 27 de maig a la ciutadania. L'objectiu d'aquest projecte és transformar aquest tram de la via urbana per dotar-la de major espai per als vianants. Cal tenir en compte que la via Augusta en aquest tram constitueix un vial cèntric amb molta activitat de lleure i de restauració. Actualment l'avinguda està formada per unes voreres estretes i tres calçades, és a dir, té una configuració de via interurbana amb calçades de serveis. Com que ha perdut la funció de pas a través del nucli urbà de l'Hospitalet, ja que la carretera nacional 340 ha estat desviada, es considera que ha arribat l'hora de convertir aquesta avinguda en una via urbana moderna. Via moderna o de via de futur en aquest sentit, no? Jo crec que són vies que més enllà de buscar una sostenibilitat ambiental, però també econòmica i social. Jo crec que el que venen és a ordenar els serveis, sobretot perquè hi ha una actuació que segurament en el temps no es veurà, però que és molt important, que és la qüestió del clavegueram, dels pluvials i tot això, perquè la gent al final ens acabarem veient doncs, amb el paviment, amb el terra, amb l'arbrat o la lluminària, no? Però a vegades jo crec que això, el que és més costós o més gravós d'una obra d'aquestes és justament, diguem-ne, excavar i fer totes aquestes xarxes. I d'alguna forma, més enllà d'ordenar, doncs, existeixen aquests serveis, aquest mobiliari urbà, doncs aquests fanals, etc, és també ordenar l'espai públic, no? L'espai públic en el sentit que hem de procurar doncs, fer-los més agradables, més amables, més apaciguats, no? En aquest sentit doncs, que facilitar doncs, la mobilitat peatonal i el nombre de places d'aparcament. Jo crec que això també és una necessitat que teníem des de fa molt temps doncs, en aquests sectors. Així doncs es vol mantenir l'accés i el pas de vehicles d'una manera convencional però amb una via de dos carrils, una per cada sentit de circulació. També es vol dotar la via de la major capacitat d'aparcament possible per potenciar la seva funció de nucli urbà i alhora eixamplar al màxim l'espai de vianants per permetre un passeig ample i allí on calgui terrasses o espais d'estada. Amb l'execució del projecte es generaran 88 places d'aparcament en semibateria invertida, la qual cosa suposarà un increment d'unes 55 places amb 4 places adaptades a les persones amb mobilitat reduïda. A més, es construiran unes voreres amples de 5-6 metres i es definirà una línia d'arbrat d'un metre i mig d'amplada en la qual es disposarà també el nou enllumenat. El que més ens importa és que doncs, les empreses, les persones que hi visquin, les persones que hi transiten, etc., vegin d'aquest un espai central modern i un espai en què es pot realitzar qualsevol tipus d'actuació, que es pot anar a comprar, que es pot viure, que també que es pot fer un espai de terrassa, un espai de descans, i per tant que sigui un aspecte molt saludable i molt agradable. Segons es preveu, les obres començaran a la tardor i tindran un termini d'execució de 7 mesos. El pressupost per contracte serà d'1,5 milions d'euros aproximadament. Tal com va explicar l'arquitecte Antoni Vilanova, el projecte de reurbanització d'aquest tram de l'avinguda principal de l'Hospitalet s'ha dissenyat sobre la base de l'estudi històric de l'eix urbà de la via Augusta amb la finalitat de desenvolupar un estudi analític de l'evolució d'aquesta via com a eix vertebrador del poble al llarg de la seva història. Sí, aviam, el que ha sigut en certa mesura apassionant és una mica rellegir la història per poder després dictaminar doncs, una mica la proposta. No? I llavors, rellegint la història, vas veient en certa mesura com s'ha anat formant l'Hospitalet de l'Infant Modern a través, diguéssim, especialment en el període del turisme, com veurem després, i en principi doncs, a partir d'aquí formular la proposta, amb aquests dos aspectes importants, el tema de vialitat, per una banda, i el tema del comerç, per una altra. El treball consta de tres capítols. Bé, la primera proposta és entendre una mica el que ha representat la via Augusta al llarg del temps per l'Hospitalet de l'Infant com una via transversal important. La segona, diguéssim, motivar quins són els espais en què es porten encara llocs de record, a part de l'hospital, evidentment. I la tercera, formular una proposta global, pràcticament, de tot el seguiment. I la quarta, plantejar un exemple ja per materialitzar d'un tram. Aquest estudi es va dur a terme entre els mesos de gener a desembre de 2020 amb la col·laboració dels serveis tècnics de l'Ajuntament, de l'Arxiu i del Departament Municipal de Cultura, del Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant i de l'expert en història local, Alfons Tejero. Amb un plànol, un aixecament amb força detall, on...